Benvinguts al quart capítol del nostre vi. Com veieu, estem en una vinya amb molta pendent i una pedra molt seca. Estem a la DOQ Priorat. Aquí la vinya no és fàcil. Els costers i la llicorella obliguen a treballar cada cep a mà, com fa segles. I aquest esforç no és casual, ve d'una història molt llarga. Fa més de 800 anys els monjos cartoixans d'Escaladei ja van entendre que aquest territori era especial i van crear el vincle entre el Priorat i el vi, que encara avui marca aquesta comarca. Els cellers d'Escaladei o Escaladei com a vila es pot lligar directament amb el Priorat com a zona vitícola. Tot comença al segle XI amb l'arribada aquí dels monjos cartoixans. Ells venen de la Provença francesa i venen aquí per recatolitzar la zona, no? Amb la reconquesta, en aquest context. Llavors arriben aquí, se'ls prometen unes terres, a canvi que aquestes terres siguin profitables econòmicament d'alguna manera. I és quan ells veuen aquest panorama, venen de la Provença, i llavors diuen, per què no anem a plantar vinya, no? I a fer vi. I diu la llegenda que quan van arribar en aquest indret on estem ara, es van trobar un pastor. Aquest pastor els va dir que cada dia feia la migdiada sota el mateix pi i mirant el Montsant veia una visió, no? Veia un miracle, que s'obria el cel i d'ella en baixava una escala on pujaven i baixaven els àngels. I heus aquí com tenim escala d'ell, no? Aquesta escala cap a Déu. Aquesta escala té 7 esgraons pels 7 pobles que configuraven el Priorat. El Priorat, durant molt de temps, no va ser res més que les terres del prior. I el prior era, des d'aquí la Cartoixa, on governava aquests 7 pobles. La Morera de Montsant, Poboleda, Porrera, Gratallops, Vilella Alta, Vilella Baixa i Torroja del Priorat. Aquests són els 7 pobles, no?, que configuraven aquestes terres del prior, aquest priorat històric, però ara mateix, en el que és el concepte de DOQ, se n'afegeixen 2 més, Bellmunt i el Lloar. També una part del Molar i una part de les viles de Falset. O sigui, i Escaladei compta com a vila, tot i que ara és una pedania de la Morera, compta com a vila en la DOQ. Llavors, a la DOQ en realitat són 12 pobles. La denominació d'origen qualificada Priorat només diu d'on surt el vi. Ho especifica amb precisió. 12 viles i 459 paratges. I d'aquí neixen els vins de vila, els vins de paratge i els vins de vinya classificada i gran vinya classificada, els més exclusius i escassos de la regió. És una manera d'embotellar l'origen, de posar nom i cognom de cada lloc a l'ampolla. I aquí el lloc importa i molt. Perquè cada vila i fins i tot a cada paratge les diferències tenen a veure amb moltes coses. El clima, l'orientació, l'alçada, però també amb altres coses més importants. Tot. Fins i tot aquesta personalitat dels pagesos, de la gent dels pobles, no? I la història de cada poble. Però vull dir que cada cultura i cada poble té les seves formes de treballar i cada un. Si vens aquí a Porrera, a diferència de Gratallops, a Gratallops tens molta més garnatxa que carinyena, aquí tens molta més carinyena que garnatxa, i al final tot això, aquests caràcters canvien moltíssim. Tantes diferències i alhora una sola cosa que les uneix, un paisatge extrem i un sol que no es troba enlloc més, la llicorella. Una pissarra trencada, fosca i que brilla el sol. És dura, pobra i obliga a cada cep a buscar-se la vida. Aquí no hi ha comoditat, hi ha esforç, i aquest esforç dona caràcter. Aquesta pedra és la columna vertebral del Priorat. Ho marca tot, el gust dels vins, la manera de treballar i sobretot la manera d'entendre aquesta terra. Que ens aporta la llicorella mineralitat, sobretot, i profunditat. Té la capacitat de poder fer baixar les arrels a la profunditat que volen i això els ceps els fa molt més resistents. La llicorella, vulguis o no, reflecteix una mica aquesta calor. Si tenim la sort de que les nits no són tan tropicals, de que hi hagi un contrast de temperatura, el cep ho agraeix molt. I la llicorella fa aquesta funció una mica, no?, de mirall. Però la feina del Priorat no acaba a la vinya. Quan el viticultor ha fet tot aquest esforç, arriba el torn de l'enòleg, la persona que sap escoltar el que li dona cada vinya i transformar-ho en un vi que respecti aquesta veu pròpia. En aquesta terra fer vi no és imposar, és interpretar. El Priorat per mi significa sobretot molta responsabilitat, perquè al darrere d'allò que sembla un raïm normal i corrent hi ha moltes hores de treball. I les nostres varietats, que en si, tant la garnatxa com la carinyena, ja tenen unes característiques també de terreny mediterrani, calent, càlid, i llavors ser molt respectuós amb això, en el moment de collir. Perquè si tu vols donar aquesta tensió, la frescor, que és la base del nostre treball, i per això la paraula respecte és nosaltres intentem no manipular el que la vinya ens dona, sinó que el que fem és seleccionar el que ens dona. Al final de tot és estar enamorat de la terra, és estar enamorat del teu clima, del teu paisatge i saber què pots donar. És sempre entendre el teu patrimoni
i ser respectuós amb ell. El Priorat és respecte pel territori i per la seva història, però també és present i futur. Entre grans cellers reconeguts a tot el món apareixen noves generacions que arrenquen projectes valents, amb idees noves i la mateixa passió per aquesta terra. Un d'aquests nous projectes és l'Adrià Domànech amb el seu celler, l'Antic Magatzem. Jo sempre dic que la gent, sobretot de fora del Priorat, per conèixer realment el Priorat, anar a un celler i fer un tas està molt bé, però, ostres, quan lo coneixes de veritat és trepitjant lo terra. Li dones tot el sentit encara quan estàs tastant lo vi, saps? El Priorat és identitat, és autenticitat, és esforç, és tradició, és memòria històrica. Això és memòria històrica, és un patrimoni. És orgull, la gent del Priorat estem orgullosos de ser del Priorat, amb tot l'orgull del món, però sobretot el que volem és que sigui futur, perquè masses generacions, durant masses etapes, masses generacions han tingut que veure's obligades a sortir a fora, a guanyar-se la vida. Tot és important, és paisatge, és sostenibilitat, és a dir, tot compta, però sense futur, tot l'altre no ens serveix per a res, i això és important entendre-ho. El Priorat és això, una terra que mai s'ha rendit, on cada generació deixa empremta i obre el camí als qui venen darrere. Aquí el peset pesa, però el futur empeny. Una comarca petita, dura i valenta, que té molt per explicar i encara més per donar. Salut!